Benvinguts al 5è capítol del nostre vi. Avui estem al Penedès. Un territori que fa mil·lennis que veu créixer la vinya. Aquí, a l'antiga Font de la Canya, es va trobar restes arqueològiques que demostren que el conreu de la vinya al Penedès es remunta a més de 2.700 anys enrere. Un llegat que ha anat passant de generació en generació fins a famílies com els Llopart. Des de la seva masia han elaborat vi durant segles i avui el seu celler, esculpit literalment a la muntanya, és un exemple d'integració en el paisatge. Una història de perseverança, respecte pel medi i compromís amb la qualitat. Però el Penedès no és només història i grans nissagues vitícoles, també és la terra de petits viticultors que han decidit fer un pas endavant. Estem a Vilobí del Penedès, que és on tenim ubicat el celler Montpicolis, i va sortir de... Bueno, tots estàvem ubicats treballant en el món del vi, i en un dia sentats a taula, hòstia, porto un vi d'aquí, porto un vi d'allà, i hòstia, no hi ha collons de fer un vi bo. I va, doncs no hi ha collons, doncs la barema següent i estàvem liats. Ja, teníem una mica d'experiència, ens coneixíem al sector, teníem vinyes pròpies, doncs, si és que només faltava remenar una mica per començar, no? Aquí hi ha molts cellers, hi ha molta vinya, hi ha molta competència, però clar, amb els preus hi ha hagut anys que aquí es costava molt guanyar-se els diners. I llavors el que hem fet és tirar una mica enrere. Em refereixo tirant enrere. Els meus avis van deixar d'elaborar-se el vi per anar a vendre raïm, però llavors tot anava bé, però clar, portàvem uns anys que es pagava els preus molt baixos, no? I llavors, on hi ha una mica el valor afegit és anar a vendre les ampolles elaborades, que també hi ha feina, perquè és elaborar-te i anar-ho a vendre, vull dir que no és que sigui fàcil, no? Però és on hi ha un plus on te pots guanyar una mica més. Històries com la del Dani mostren un Penedès viu i canviant, on cada cop explica un relat personal, una diversitat que tots els enòlegs i enòlogues del Penedès coneixen bé. Clar, jo estic, si parlo de comarca, estic al Baix Llobregat. Llavors, quan la gent em ve a visitar, diu, un moment, això és Penedès? Dic, sí, o sigui, entro dins. Però sí que és cert que la tanco, o sigui, el celler, o sigui, la masia i les vinyes tanquen la DO. Al final, la DO Penedès té moltes subzones, perquè és molt irregular, té moltes vessants, té moltes conques, té molts rius, però jo crec que és la denominació d'origen més mediterrània per excel·lència. I climatològicament també. I les varietats que més funcionen és el macabeu, xarel·lo, que és la reina, i el macabeu també funciona molt bé, la garnatxa negra funciona molt bé, el sumoll. El sumoll es va deixar de cultivar perquè és molt punyetero, tant en vinya com en celler. És molt sensible a tot, es podreix de seguida, es fa malbé ràpid, té la pell molt fina, i es va deixar de cultivar. Perquè el pagès deia, escolta'm, per la mateixa feina, almenys amb alguna cosa que no se'm faci malbé. L'únic que ara, amb tot això del canvi climàtic, aquests 6 anys de sequera extrema que portàvem, hem vist que les varietats que millor responien són les d'aquí, les que sempre s'han tingut i les que s'han deixat de fer, com és la malvasia de Sitges, com és el macabeu, com és el xarel·lo, com és el sumoll. Però llavors això, amb el vi de Penedès, el que volem és donar prestigi al territori i sobretot fer xarxa entre nosaltres. Vi de Penedès és la unió de cellers i viticultors que després de veure i viure en un Penedès on la imatge ha rebut molts sotracs, volen tornar a donar el valor que es mereix a la seva terra. I això ens porta a l'últim integrant d'aquesta unió. La vinya és un món apassionant, però clar, per què neix el Vi de Penedès, per què neix l'agrupació d'agricultors? Per dignificar aquesta vida, no? Venent raïm i tenint poca superfície de terra costa, i llavors el següent pas era vinificar. I amb això estem. Ara estem a Saliula, el 2023 va ser la primera anyada, que és la que està en venda, i el 24 ja vam fer 4.000 ampolles, el 23 3.000, i poder ensenyar què és el Pla de Manlleu al Penedès, perquè és bastant diferenciatiu. I el no tindre la motxilla de viticultors m'ha agradat fer-ho potser una mica diferent, i llavors treballar amb cobertes vegetals, no arrencar aquestes vinyes velles que potser són poc productives per anar a vendre i llavors poder-les vinificar jo. A veure, hi ha d'haver de tot, no? Vull dir, al final hi ha vins per les butxaques, hi ha d'haver vins per les butxaques de tothom, i potser els projectes així més petits, més artesans, són per un públic més concret o a partir d'un públic en concret, i les grans bodegues i produccions grans hi han de ser. Però llavors s'ha de compatibilitzar tot plegat. Per què defenso això, no? I diu, que raro, no? Clar, jo també venc raïm.
Jo tota la superfície de vinya que tinc no la puc vinificar a casa, ni ho pretenc. Hi ha molts eslabons a la cadena del sector que hem de viure tots. Llavors, no està bé ni que només hi hagi cellers grans ni que només hi hagi cellers petits, perquè si no, com dones a conèixer una regió com el Penedès si tots són petits? No tenim la comunicació que poden arribar als altres. I ara sembla que ser, doncs, no, amb aquesta fornada de nous vinyarons que dic jo, comença a eclosionar això, i és aquí on estem. Estem en un Penedès que un altre cop ha fet història. Aquest 2025 serà la primera DO 100% ecològica, i això comença amb el treball pioner d'Albert Inoia. Sí. Això va ser el 78. Clar, aquí venim d'una cosa molt tràgica, que és que el meu avi mor, que tenia 40 i pico anys, en un accident de cotxe. Que el meu tiet es va haver d'encarregar de tot el que seria la vinya. Nosaltres aquí a Can Vendrell portaven des del 1903 aquí treballant les finques, i arriba una oportunitat de Dinamarca, d'un importador. Va arribar un fax, i estaven buscant un tempranillo, un tempranillo d'Espanya ecològic. Clar, hem buscat per tot arreu, no trobaven res, i va ser ell que s'hi va llançar. Llavors va començar amb unes parcel·les i després ho va extendre a tota la finca. I des de llavors que tot ho fem eco. De fet, també va ser un gran repte a l'hora de convèncer als veïns. Clar, el vi aquest de la volada també ve que, hosti, molta gent el percebia ell com que estava boig, que estava volat. Perquè, clar, feia una cosa que anava al contrari del que estava anant tota la indústria, no? Que era a tractar més per tal d'això. Ara el temps ha vist que la DO Penedès l'any que ve aquesta anyada ja sigui 100% ecològic, és un indicador de que, hosti, hi ha hagut un canvi de direcció brutal, no? Un canvi brutal que no només parla de tècniques o certificacions, sinó d'una nova manera d'entendre el Penedès. Un territori que ha posat la qualitat per davant en tots els sentits i on el futur ja s'està vivint. Salut!